L'Atlètic Balears ha fet oficial avui de matí l'arribada d'aquest home que ve aquí, de John Aurtenetxe. El jugador de 27 anys arriba procedent de la segona divisió australiana i pot jugar tant de central com de lateral. Aurtenetxe té experiència a primera i a segona divisió. Un altre basc que vestirà de blanc i blau és Gorka Iturraspe. El migcentre de 25 anys arriba provinent de la Morevieta, on va coincidir precisament amb el seu nou company d'equip, en John Aurtenetxe. Iturraspe ha jugat un total de 25 partits a la segona divisió i 88 a segona B. El jugador es va formar al planter de l'Atlètic Club, on va coincidir amb futbolistes com Iñaki Williams.